Hola, molt bona nit. Avui iniciem l'oratge amb una imatge que demostra una miqueta la situació que tenim pels pròxims dies. Una imatge que ens envia des de Xàbia Toni Bolufer, dia de sol, dia ja d'estiu, i el que tenim per davant és bàsicament sol i molta calor, temperatures més altes les que tindrem al llarg del cap de setmana i l'inici de la setmana que ve. Per tant, el titular ve dominat per dues paraules. La primera, sol, serà el que dominarà la situació meteorològica este final del mes de juny. I l'altre, calor. Calor, més calor, la que en tindrem a partir de demà i sobretot a partir de dissabte, diumenge i l'inici de la setmana pròxima. Arriba una massa d'aire més càlida que provocarà una pujada de temperatures que serà destacable tant de dia com també de nit. La pujada de temperatures nocturna també es deixarà notar. Estes són les temperatures del dia d'avui. El que veiem són les temperatures més altes cap al centre i cap al sud-oest de la península. El canvi de color és prou aparent ja dissabte. Demà no serà una pujada molt destacable, però en el següent mapa el que tenim ja és la temperatura prevista que hi haurà dissabte a la península Ibèrica, i el que notem és clarament un canvi de color, una pujada del to de color, valors que superaran a la zona centre ja peninsular, arribaran a les vores 40, i nosaltres, les comarques centrals principalment, superaran els 35. Cap a les comarques litorals, les brises frenaran la temperatura, però augmentarà la humitat, i el que tindrem serà un ambient boscós al migdia i, sobretot, difícil dormir el cap de setmana, a l'inici de la setmana que ve de nit, perquè la massa d'aixa càlida provocarà, sobretot, les típiques nits tropicals. Vegem vostès les precipitacions, parlem de precipitacions d'ahir i en el dia d'avui han arribat a la Titaguas ahir als 9 litres per metre quadrat, també al Puente, Sacs 8 litres, Requena 6, Utiel 2 i Avillena 1 litre i mig. Podem dir que són de les últimes precipitacions per als pròxims 7 a 8 dies. Per tant, arriba la calor i podríem dir que ens vindria que havia plogut una miqueta més. Imatges també dels últims dies, recuperem algunes fotografies que encara arriben a la nostra redacció, parlen per si mateixa, esta captura que Miguel Somovilla va capturar des de la zona de Sueca. La veritat és que són imatges espectaculars de les tempestes que varen tindre esta setmana. Més imatges també d'ahir, aquestes són dels magmatocúmuls, recorden que són núvols que tenen una forma com cumuliforme, però en la part inferior, com una mena de magmas, que són indicadors de tempestes a prop. I de fet, aquesta és una imatge també des de l'Aquas que ahir capturava Carlos Adell, que mostrava les encluses i els cúmuls com creixien a les zones d'interior on estaven descarregant. Ja no tornarem a veure'ls, avui encara s'han vist alguns, però de fet a partir d'ara l'oratge serà molt estable i els núvols no podran créixer. Imatges del matí també de la zona del Benicadell amb els núvols baixos, ens enviava aquesta fotografia Josep Emili Arias en el dia d'avui també. Imatges que mostren una de les, diguem, les conseqüències de l'estabilitat meteorològica serà la mar, que quedarà molt tranquil·la. Aquesta és una idea d'avui, i si tenen previstes activitats vora mar, de moment la mar tranquil·la, amb una temperatura que oscil·la al voltant dels 24 graus i continuarà estable i molt tranquil·la els pròxims dies i el cap de setmana. Més imatges també del dia d'avui. Cap a la zona litoral de Castelló ha fet calor avui, a la zona de Borriana en tenien el cel completament ras, però s'han vist, encara avui s'han vist créixer alguns cúmuls, s'ha arribat a veure algun núvol de tempesta que ha desenvolupat la part superior, la part del cumulonimbus incus, la part superior que arribava a formar quasi la enclusa, cap a la zona d'entre, diguem-ne, Castelló i Terol, i en aquesta es veia perfectament Vicent capturat des de la vall la part del creixement que avui han arribat a afectar algunes zones de l'interior de la província de València i sud de Castelló. Són les imatges del satèl·lit que mostren el territori al matí completament ras i ens hem de fixar com creixien els núvols cap a les zones de muntanya, i així teníem este que hem vist en la fotografia des de la zona de la vall i uns altres que han crescut així, els més destacables, cap a la part interior dels serrans i també de la zona d'Utiel-Requena, i que han arribat a deixar alguna precipitació dèbil. A partir de demà, les condicions ja no seran favorables per a que puguen créixer en vertical, tot i que continuaran apareixent cúmuls en les zones de muntanya. A partir del migdia ja no tenim condicions favorables per a que arriben a créixer. Repassem algunes temperatures màximes del dia d'avui, una miqueta més altes que les d'ahir. Ja han arribat als 30 a Castelló, 29 a Onda, la Vall i Vinaròs han tingut 28, Morella ha tingut 26 i avui destaca l'observatori que està situat al sostre del Gran Hotel a Peníscola, ha marcat 26, la brisa ha fet que la temperatura quedara frenada, molt agradable en aquests 26 graus. Altres temperatures màximes del dia d'avui, ens desplacem cap a la província de València, comarques centrals, cap a la zona de la Canal de Navarrés, la Costera, ja han arribat avui a vores 34, com a Anna, demà seran més altes i el cap de setmana fregaran els 40, Llíria 32, Ontinyent 32, Bunyol 30, també Xelva, València, la brisa ha frenat en els 28, demà, després demà, una miqueta més amunt. Cap a Alacant, veiem algunes màximes. Vara els 30, en general, Pego, Alacant, Alcoi, Dénia, Ells, 30-32, Villena 29, demà també una miqueta més altes que els valors d'avui.
La situació prevista, bàsicament el mapa isobàric, el que mostra la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar, ens mostra l'anticicló, la A. La tenim afectant la zona entre Itàlia, França, i es mantindrà en aquesta zona, no acaba de desplaçar-se molt, i afectarà tota la zona peninsular, i el més destacable és que això dona oratge estable, però també el que vindrà a les capes mitjanes de la troposfera, uns 1.500 metres d'altura, que vindrà una massa d'aire més càlida, que és el que veiem en la següent evolució. Això és el que provocarà. Així tenim la península ibèrica, color més roig, aire més càlid, i observen que entrarà des de la zona nord d'Àfrica, anirà calfant-se en el centre de la península i es mantindrà amb nosaltres fins l'inici de la setmana que ve. És una evolució clara. A banda d'entrada d'aire càlid, no hi ha una ventilació a la zona peninsular, i amb el sol i l'estabilitat meteorològica, la massa d'aire anirà calfant-se i fins i tot pareix que s'acostaria cap a nosaltres l'inici de la setmana que ve. Això el que vol dir és que les temperatures cada dia seran més altes. De fet, hem preparat un diagrama per mostrar dos zones, una de litoral. A València la temperatura pujarà sobretot ja demà i el cap de setmana, però es mantindrà al voltant dels 33, les brises frenaran, el més destacable és que pujaran les mínimes. De nit seran nits més bascoses i de més difícil dormir. Cap a interior, Xàtiva, ens desplacem cap a la costera, la brisa no deixarà que no arribarà de manera tan clara com al litoral i farà pujar la temperatura, i serà el cap de setmana quan arribarem a valors cap a aquest sector que fregaran els 40 graus. Per tant, el que tenim per davant és bàsicament estiu, dies d'estiu, el cap de setmana. Ho veiem en els símbols, que són molt clars. De matí, sol, temperatures una miqueta més altes, vent fluix, dominarà de matí el sud-oest i la mar, tranquil·la. De vesprada veiem per províncies, la veritat és que són pràcticament idèntics, llevat que a Castelló hi haurà alguns cúmuls en les zones de muntanya, però demà en principi no esperem, les condicions no són favorables i no podran créixer en vertical, no deixaran ruixats. Vent del sud-est a partir del migdia, i cap a la província de València també situació pareguda, algun cúmul de vesprada cap a València, a la zona de muntanya, principalment cap a la zona dels Serrans, la zona del Planalt i el Requena, sol a la resta, brises a partir del migdia, una miqueta de vent de sud, de migjorn cap a la zona sud, i la mar també molt tranquil·la. I cap a Alacant, poques novetats, sol en general, algun cúmul cap a les zones de muntanya de vesprada, i el vent predominarà de sud-sud-est, i sobretot la mar tranquil·la, i ese vent del sud farà pujar les temperatures, sobretot també cap a la part nord de la Marina Alta. I els següents dies, el cap de setmana, si estan preparant activitats a l'aire lliure, és molt destacable la previsió. Dissabte, diumenge, sol i més calor. Cada dia més calor, temperatures més altes. Per tant, molta atenció, tornem a recordar-lo. Estem en els dies de més radiació solar al migdia. Estem a finals de juny. Molta precaució i sempre protecció amb el sol. Es pot disfrutar del sol, però amb coneixement, ho tornem a repetir. I la situació de calor i temperatures altes es manté a l'inici de la setmana que ve. Amb la massa d'aire càlida podria formar-se algun núvol baix, alguna boira, perquè la humitat serà molt alta de nit i de matí podríem tindre alguna boirina, però bàsicament la estabilitat serà la notícia, també les temperatures altes a les comarques interiors i la basca a les zones més litorals. Acabarem amb imatges i fotografies. Esta, molt espectacular, perquè fins i tot podem arribar a veure dos taques solars que estos dies es podien veure. És una imatge que ens envia des de Cullera, i en particular són imatges espectaculars com esta de Maria García Gascó. Hem de dir que la lluna i el sol tenen un tamany paregut des del nostre punt de vista, si s'han fixat, i és una coincidència astronòmica que fa que puguem tindre aquest tipus d'eclipsis solars totals que tenim. La veritat és que tenen un tamany, si s'ho pensen, molt paregut des del nostre punt de vista, des de la superfície de la Terra, però són objectes completament diferents. Imatges que mostren l'eixida del sol d'avui de Dénia, el dia radiant que hi havia avui també cap a la zona del Campello que ens envia Carles Salines, i per tant recordar que el que tenim per davant és estabilitat, sol, estiu, dies d'estiu i temperatures més altes amb vista al cap de setmana i l'inici de la setmana que ve. Per tant, com sempre, les recomanacions, tractar d'evitar les hores centrals del dia en activitats, a l'aire lliure, i sempre hidratar-se i sempre tindre molta cura de persones majors i xiquets en estos dies que tornarem a tindre molta calor, sobretot a les comarques d'interior. Cap al litoral, la basca serà la protagonista. I també de nit, la protagonista serà la lluna, que estos dies està creixent, més del 50% ja, esta passada nit, i acabarem amb dos fotografies després d'esta de València, que ens envia avui Rafa Tena de la platja de la Malvarrosa, acabarem amb dos imatges de la lluna que està creixent i que dominarà el cel estes pròximes nits. Amb aquestes fotografies acabem, que passen una molt bona nit.